La Kionia, conjuntament amb la seva parella l'Òscar, són l'ànima mater de la cervesa L'Ovilot, una cervesa artesana ecològica. Aquest és un projecte innovador, ja que és de les poques cerveses que poden presumir de fer tot el cercle de producció de la cervesa. El 2015 van ser finalistes en els Premis PITA, com a primera empresa productora de la matèria primera ecològica. Des d'aleshores, les cerveses L'Ovilot han aconseguit 3 distintius internacionals, 2 medalles de plata al Barcelona Beer Challenge, una acreditació com a millor cervesa al Beer Fest, a més d'altres distintius de caire autonòmic. Recentment, l'any 2018, l'empresa L'Ovilot d'Almacelles ha estat la guanyadora de la segona edició del Premi Emprenedoria Quintanes BBVA de l'entorn rural. El guardó està dotat amb 15.000 euros i té per objectiu principal fomentar els valors de l'emprenedoria per a les empreses del món rural. L'empresa almacellenca elabora la primera cervesa ecològica produïda amb ingredients fets a Catalunya i que portarà el distintiu Venta de Proximitat. El jurat ha premiat a la Kionia i a l'Òscar per ser pioners en el conreu dels seus ingredients i per la seva capacitat d'investigació, ja que treballen amb la Universitat Rovira i Virgili per aïllar els propis llevats autòctons. Tots aquests guardons, tota aquesta trajectòria i, sobretot, per lo bones que estan les seves cerveses, la Kionia és l'almacellenca de l'any en la categoria Empresa i Emprenedoria. Moltes felicitats!